Avui, aquesta última sessió que n'hem dit l'administració que comunica, tenim el plaer que ens la faci el Toni Aire, que segur que l'heu vist per algun lloc i el coneixeu, però en tot cas el Toni Aire és doctor en comunicació política, canvio l'ordre de lloc perquè si no, i professor de comunicació política institucional a la Universitat Pompeu Fabra. Com bé sabeu, col·labora en diversos mitjans de comunicació com a tertulià, opinador i com a expert en temes de comunicació. I ara estàvem comentant que l'últim llibre que ha escrit potser no té del tot a veure amb aquesta sessió que hem fet, però és un llibre interessant que es diu L'último partido, la política cansada ens és su gran final, que està publicat a l'editorial de la UOC, perquè també has col·laborat amb, col·labora amb la UOC, i fa uns anys sí que va escriure, que també està publicat a la UOC, un llibre sobre la comunicació de les institucions públiques. Jo crec que l'administració comunica, però els que comuniqueu meu sou directament vosaltres, els que composa l'administració. És molt fàcil traslladar la responsabilitat i el pes amb una entelèquia o amb una espècie d'ens impersonal com pugui ser l'administració. Què és l'administració? Surs aquí, li preguntes a la gent i no t'ho sap dir. Ara, què són la gent que treballa a l'administració? Segurament sí. D'això sí que tenim experiència directa. Això sí que ens ha comunicat coses directament. A mi, per exemple, per mi l'administració, bàsicament, una persona que toco ferro, en català es diu toco ferro, no acostumo a posar-me gaire malalt, no vaig gaire al metge, per mi l'administració sovint és bàsicament sinònim de paperassa de problemes i de pagar. És una primera idea que deixo molt a la taula. Però per molta gent potser no, o potser és un mal bastant general. Quan això passa a ser una interacció amb una persona, amb un individu, una de les persones que treballa, de vegades em cauen prejudicis i de vegades me'l reforcen. La idea és que és a través de les persones que les institucions comuniquen, com tot en general avui en dia. Jo és el que intentaré plantejar-vos avui, amb aquesta idea d'un relat, tenir un relat, parlar i que t'escoltin. Quan dic parlar, vull dir parlar i fer. Fer i dir. Us en recordeu d'aquell eslògan electoral que deia fets, no paraules? Us en recordeu? La idea és fets i paraules. Tot va acompanyat. Per tant, poso sempre el logo del Minoria Absoluta, que és una productora catalana, pel fet d'aixecar el dit. Com aixecar el dit i que algú t'escolti? Què pots tenir tu de rellevant que faci que algú veritablement t'hagi de dedicar un minut de la seva dispersa atenció? Dispersa atenció que la tenim tots. És a dir, està comprovadíssim que cada vegada més tenim menys capacitat de concentració. Llegim menys text i menys seguit, però també consumim més audiovisual de forma més intermitent. No us ha passat mai que us poseu, esteu veient la televisió i esteu mirant una cosa que us agrada i de cop no se sap per què, pam, apreteu el mando i canvieu de canal i dius, i ara jo per què he canviat de canal? Si estava mirant una cosa que m'agradava. Per canviar. És allò que en diuen els psicòlegs la procrastinació. És una palabra, però és així. Procrastinació. És l'addicció que tenim al canvi. Al canvi constant. Estar ara mirant-me, estar ara apuntant, en un moment donat està escoltant, que et trobis interessant el que t'estan dient, però malgrat això mirar el mòbil i dir a veure si m'han enviat alguna cosa de WhatsApp, a veure si tinc alguna alerta del Twitter, a veure si tinc alguna aquelles rodonetes vermelles que et dius que tens un mail nou. I què t'aporta això? Un plaer que no es palpa, que realment no t'aporta res, el concepte de canvi, de que estan passant coses, de que estàs canviant. Quan diem aquí quin paper ha de tenir la comunicació a l'administració pública, doncs la que té les nostres vides, que és molt important, la comunicació. Fixeu-vos que, segons Giovanni Sartori, nosaltres som el que ell descriu com l'homo videns. Diu que ja no som l'homo sapiens sapiens, sinó que som l'homo videns, una espècie que m'ha arribat a pensar que veure és entendre. Per tant, molt del que veu la gent, del que percep la gent en el relat dels mitjans de comunicació, en la seva relació amb l'administració pública, directa o indirectament, ningú s'aturarà a llegir-ho. Ningú s'aturarà a que algú altre li expliqui. És allò que veus, però allò que veus no sempre és la realitat. Passava quan la CNN, us en recordeu la guerra del Golf? Que la CNN en un moment donat va dir, nosaltres només enviem les càmeres i no posem ni veu. El nostre corresponsal ni parlarà. Nosaltres t'enfoquem i tu jutja. Fes-t'ho tu mateix. Tu estaràs veient la realitat. I dius, home, una part de la realitat, perquè tu enfoques aquí i no enfoques aquí, ni a la dreta. No, el teu enfocament també és interessat.
La nostra mirada també és interessada. Veure no és entendre. El que passa és que per moltíssima gent és així. N'hem de ser conscients. Domini el mitjà dominant, jo avui en dia us aconsello, poseu això en plural. Domineu els mitjans dominants. Perquè el mitjà ja no és només un. I més amb la interacció amb les persones des de l'administració, evidentíssimament. S'ha de comunicar amb multiplataforma. Multipantalla, multiplataforma, però tot això ha passat, en el vostre cas, pel filtre de l'individu, de la persona. El Bill Clinton va escriure unes memòries fa uns anys i ell deia, al final de tot, diu, jo no sé si el que he explicat va ser tal qual així. Ja, aquí era sincer. Deia, jo, mira, igual, com dient, igual m'he inventat alguna coseta, l'he passat pels sedars de la meva imaginació, del que sí que estic segur és de que us he explicat una bona història. Què és del que va tot plegat? És el que us deia al principi, tenir un relat i que algú t'escolti. Un relat pot ser... El relat és un conte. El relat és una anècdota. El relat, al final, és una història que implica persones. És a dir, per això, tradicionalment, els polítics expliquen anècdotes, reals o inventades, que impliquen a la Pepeta de no sé on o al Josep de no sé quants, perquè ens crea identificació amb persones, són relats, històries. Per això els polítics han de tenir un relat inspirador que connecti a través d'una persona emocionalment, que t'identifiqui, que sigui fàcil d'entendre. Més enllà de les xifres i de tot plegat, la pregunta última és, tenir un relat? Quin? Tenim relat, veritablement? Tenim algun ganxo que ens connecti amb persones? Tenim alguna història compartida? Tenim alguna manera de connectar amb els públics amb els que ens relacionem des d'un punt de vista d'això, de relat, d'història, d'individus que puguin explicar-nos i fer-nos connectar millor? Bé, doncs, com sempre és la idea aquesta, llegiu Kant, si no hi és, i ara us convido, com deia la Mònica, a que us ho qüestioneu. Moltes gràcies.